Hola a totes i a tots i benvingudes i benvinguts a un nou vídeo aquí al canal de Sortiu i disfruteu vídeo per parlar de la victòria del Barça per 1-4 davant del Girona en el primer derbi català d'aquesta temporada 24-25. Torna el futbol d'equips després de l'aturada per seleccions. Torna el Barça i ho ha fet amb una victòria espectacular, com comentàvem. 1-4, recital del Barça a Montilivi, ha fet un autèntic partidàs. L'equip de Hansi Flick que buscava la venjança després de les dues derrotes duríssimes la temporada passada per 2-4 i 4-2 respectivament davant del Girona. De fet, la derrota per 4-2 a Montilivi a final de temporada va ser una de les causants que va precipitar l'adeu de Xavi Hernández la temporada passada, però com comentàvem, un Barça avui que ha sanat tot tipus de ferida a Montjuïc. 1-4, autèntic partidàs del Barça que no ha donat opció a un Girona completament estèril, no perquè hagi fet un mal partit, sinó perquè s'ha trobat a davant un senyor equip com ha estat avui el Futbol Club Barcelona, amb un nom que toca ressaltar per sobre de qualsevol altre, i és el de Lamine Yamal. Nova exhibició del futbolista català, nova exhibició del futbolista culer, del davanter del Barça, que amb 2 gols a la primera meitat ha deixat pràcticament sentenciat el partit als primers 45 minuts. A partir d'aquí el Barça ha seguit amb la seva superioritat a la segona meitat, sobretot els primers 70 minuts del Barça són espectaculars, és un autèntic recital de joc en el que el Barça hagués pogut perfectament fer 5, 6, 7 gols al Girona, un Girona doncs que no ha sapigut aturar el Barça, i a partir sobretot del minut 70-75 moltes rotacions. Ha marxat del terreny de joc Lewandowski, ha marxat del terreny de joc Dani Olmo, també ho ha fet Pedri, entre d'altres. És a dir, un Barça que ha baixat molt i molt les revolucions, i això ho ha aprofitat el Girona per marcar el gol de l'honor, el gol de Cristian Stuani. Per cert, després en parlarem de l'expulsió de Ferran Torres, que jugarà un paper clau en el partit de la setmana vinent davant del Villarreal. Una baixa més en davantera per al Barça. Un Barça, però, que, com comentàvem, ha tornat a mostrar un nivell espectacular. Un Barça que està sorprenent a propis i a estranys aquest inici de temporada. Jo vull destacar, ho hem estat parlant, però sobretot el joc interior del Barça, que és una autèntica delícia aquest inici d'any, amb Dani Olmo, amb Pedri, amb un Marc Casador que avui s'ha tornat a doctorar, és a dir, partidàs del de Sant Hilari, després l'analitzarem més a fons, i un Barça que està trobant les claus per tornar a ser un Barça letal, per ser un Barça que no perdona. Tot i així, comentàvem, avui els culers haguessin pogut marcar perfectament 2, 3 gols més i no hagués passat absolutament res, però és que és un Barça que genera molt, és un Barça que no avorreix, és un Barça atractiu i és un Barça, en definitiva, doncs molt i molt potent, un Barça que ara mateix pot mirar als ulls, jo crec, si més no en quant a joc, a qualsevol equip del món. Arriba la Champions aquesta setmana, per tant, calma, venen molts partits consecutius, però realment tornar d'una aturada per seleccions amb un 1-4 al camp del Girona és una notícia espectacular. Un Girona que ha sortit amb Gazzaniga a la porteria, Francesc, David López, Blini i Miguel Gutiérrez en defensa, mig del camp, Ivan Martín i Solís al doble pivot, Sigankov a la mitja punta, Bryan Gil, Danjuma per les bandes, a dalt Abel Ruiz en punta. Jo crec que ha estat un Girona que en cap moment ha estat superior al Barça, com a molt els últims 10 minuts, ja amb superioritat numèrica després de l'expulsió de Ferran Torres, però jo crec que un Girona el que li ha perjudicat moltíssim l'error de David López en el primer gol de Lamine Yamal, perquè el Barça estava jugant molt bé, però el Barça no tenia finor de cara a porteria, i l'error groller, l'error infantil de David López en sortida de pilota, doncs sí que és veritat que ha estat la gota que ha fet vés al vas dels gols culers, que a partir de Lamine Yamal doncs ha marcat el 0-1, ja no han deixat d'arribar. La veritat és que avui el Girona poc pot dir, és a dir, tenia davant un equip molt superior, que ha jugat molt millor futbol, i poc més podia fer. Sí que és veritat que el Girona doncs, se li acosta ara una sèrie de partits complicats. A la Lliga, si més no, visita el camp del València la pròxima jornada, el dimecres juga al Parc dels Prínceps, però com comentàvem avui, un Girona que poc ha pogut fer davant d'un Barça espectacular, que ha sortit amb Ter Stegen a la porteria, Valde, Íñigo, Cubarsí i Koundé en defensa, Marc Casador, Pedri al doble pivot, Dani Olmo a la mitja punta, Lamine, Rafinha a les bandes, a dalt Robert
Lewandowski. Aviam, anem a pams. En defensa, avui he de dir que no m'ha desagradat Íñigo Martínez, no ha fet un mal partit, sí que és veritat que comet un error gravíssim en el penal a favor del Girona, sort que després l'àrbitre l'ha acabat anul·lant a instàncies del VAR, però és un error infantil. I en quant a laterals, m'ha agradat molt Alejandro Valde avui. Des de que ha començat la nova temporada sabem que Rafinha és un extrem que li agrada molt tirar per dins i la banda queda completament descoberta i completament lliure per a un Alejandro Valde que està tenint molta presència ofensiva. Això ho està agraint molt i molt el Barça, que millora per la qualitat de joc per dins amb Dani Olmo, Pedri i el mateix Rafinha combinant amb els dos futbolistes espanyols. Al mig del camp, molt bon partit de Pedri amb gol, a més, un Pedri que ha començat la temporada golejador, i Marc Casador, que ha fet un autèntic partidàs, és a dir, partidàs el de Marc Casador, mitja punta, un Dani Olmo que segueix a un nivell estratosfèric. Sí que és veritat que s'ha lesionat i serà baixa pel partit davant del Mónaco. A priori han de ser entre 7 i 10 dies de baixa per a Dani Olmo, així que molt possiblement tampoc hi serà davant del Villarreal i tampoc hi serà davant del Getafe la setmana que ve, en la jornada intersetmanal que el Barça disputarà davant del conjunt de Madrid a Montjuïc. Lamine Yamal espectacular amb els seus 2 gols, novament el millor del partit. En punta avui un Lewandowski que poder no ha tingut tanta influència, sí que és veritat que hagués pogut marcar en un 1 contra 1 davant de Gazzaniga, però no ha acabat de finalitzar bé, ha marxat molt aviat del terreny de joc per descansar pel partit a Mónaco. I Rafinha, que tot i avui no marcar, ha tornat a mostrar una gran versió, que està a un nivell molt elevat del que havíem vist en les darreres 2 temporades amb el Barça, i en definitiva un Barça molt i molt contundent. Ho podem veure a través de les estadístiques que veiem ja en pantalla: 4 rematades a porteria del Girona, la majoria en els últims minuts de partit, per 9 del Barça, que ha rematat fins a 20 vegades. Un Barça que ha tingut la possessió, sobretot a la primera meitat, en els primers instants del partit. Si no recordo malament, als 20 minuts la possessió era gairebé del 80% per al Barça, un Barça molt superior durant uns 70 minuts, realment esplèndids de l'equip de Hansi Flick. Comentàvem abans, però abans de tancar l'anàlisi del partit, l'expulsió de Ferran Torres. A mi no em sembla vermella directa, sí que és veritat que és molt complicat que entri el VAR en una acció així, però hem de ser més conscients tots plegats. Jo crec que té molt mala sort Ferran Torres, però ha de vigilar en aquestes accions, perquè hagués estat un futbolista, sobretot després de la lesió de Dani Olmo, importantíssima a Villarreal, i no podrà tenir uns minuts que li haguessin anat molt bé. Possiblement, això sí, serà titular a la Champions el dijous davant del Mónaco. Tot i això, tot i l'expulsió de Ferran Torres, tot i el domini del Girona en els últims 10 minuts, res a recriminar al Barça. Victòria espectacular davant del Girona, un Barça que torna a guanyar, que torna a sumar de 3 en 3 i que seguirà una jornada més líder de primera divisió.